Ui! Ei, què tal, Dani? Bé. Escolta, mira, ara que et tinc aquí, he tingut una idea espectacular per un programa de tele. Espectacular. Sí, que guai. sembla que he trobat una cosa original, eh? Ah, sí? Avis que canten rock. Pam, què et sembla? Molt guai. Ah, que sí? Sí, superguai. Ja. Sobretot perquè ja ho hem fet. No. Com? No, si és el que hem fet. Quan? És el que he estat fent jo tot l'hivern. Ah, ja està fet, això? Sí, home. Però no t'has enterat o què? Hosti, i per què vivim junts, si es pot saber? Ja, però és que he anat molt enfeinat aquest any, però... O sigui que quan arribo i t'explico les meves pel·lícules de la feina, no m'escoltes, és això, no? Aviam, sí, però a vegades no em Ja l'he quedo. explicat 50 vegades, porto tot el curs amb això. I com es deia el programa? Casal Rock. Casal Rock, era el que anunciaven a la tele. Casal, clar, de casal. Som a Jo em pensava que Casal era Rock, de vacances. Pensava que era casal d'estiu. Ah, ja. Clar, Doncs no, home, doncs no. sí. Era avis, no?, que cantaven. Sí, rock, concretament. Clar, casal, rock, clar. S'assembla a la teva idea, diguem. Clar, sí. Ostres, doncs ja ho heu fet, això. I com ho heu fet? Ho hem fet bé. No, Ho hem això intentat. segur. Ho hem fet, hosti, vam liar un pollo important. Però amb avis, no? Sí, amb avis que de 70 anys en amunt, Ostres, que vam buscar, però si ja fa temps que més que t'ho vinc explicant, que els vam buscar, els vam ajuntar 25 persones que no havien ni sabien res de rock, ni l'havien cantat, ni apenas l'havien sentit. Hosti, i saps què havia pensat jo? Què? No sé si ho vau fer vosaltres, Què? de que els ensenyés a cantar un músic català jove així, una mica enrotlladet i tal. Ja ho heu fet, no? Pues sí. No m'ho diguis. Home, el Marc Parrot, que Mira. va venir a... I pensaves en el Marc Parrot, Sí, no? és que el veig Quina allà. casualitat. Sembla bon gent, no? Sembla bon noi. Sí, molt Que sí? bon tio, Hi ha molt bon hagut tio. feeling... Molt bon feeling. I amb els Sí. avis ha sigut estupendo. I els avis li tenien un respecte, li deien el mestre. Ostres, tu. I els avis s'han entregat, no? Molt, moltíssim. I això ho heu fet a TV3? Perquè, A clar, TV3, ja sé casal... sí. Sí. TV3, els dilluns a la nit. Ah, De fet, clar, ja és que s'ha jo els acabat, dilluns- vull dir que... Ah, ja està? M'hauria de comprar els Hosti, DVDs, no doncs. t'enteres de res, tio, eh? No, ja. És que estic una mica perdut, però... Ja ho veig. Bueno, ja ha anat bé, ha anat bé. Ha anat Vull dir, ha molt tingut bé. èxit. Sí? Ha tingut èxit, sí, ha anat molt bé, I- molt xulo, tothom pues- està content i els avis estan feliços. No, ja se't veu contenta, eh? Ah, home, sí, contenta, i a més perquè ho he acabat ja, i ara Clar. he fet vacances i estic molt millor. Molt bé, Perquè doncs. m'estic pensant canviar-me de pis, perquè, tio, no Ja. t'enteres de res del que t'explico, eh? Mira, va, fem una cerveseta i ho arreglem, això. Sí, jo obro la finestra o algo perquè Fa corre calor. l'aire que fa Ja. una mica de calor. És que aquest estiu ha sigut horrorós. Horrorós. Mira, Va, vaig fer una cerveseta, sí. fresqueta... Sí. Molt bé. Vinga, ala. I prepara el sopar o alguna cosa, eh?